Je n'ai pas peur de la route, faudrait voir, faut qu'on y goûte des mérins au creux des reins, et tout ira bien là. Le vent l'emportera. París, la ciutat de l'amor, de la llum i de Georges Moustaki. Un mite de la cançó francesa a l'alçada de Georges Brassens o Jacques Brel. Acompanyo la deixeble a visitar el mestre, que ara està malalt. Intueixo que la relació entre els dos va més enllà de la música. Fins gust aquest sol, no? Sembla que no estiguem a París, eh? Sí. Meravellós. Sí, sí. Aquesta ciutat és grisa, més aviat, no? No, no? Aquesta ciutat és la ciutat de la llum. Sí. Jo recordo que la primera vegada que vaig venir aquí, jo tenia, no sé, 17 o 18 anys, vaig venir amb autostop. I em va cridar molt l'atenció a dintre un metro, que estava així dintre del metro, i quan vaig aixecar el cap, vaig veure gent de totes les races. I això no ho havia vist mai, llavors. Clar, imagina't, amb 17 anys. I a quina edat, el Moustaki, a quina edat el vas conèixer? El Moustaki ara deu fer quasi a 30 anys que el vaig conèixer. O sigui, heu sigut molt amics. Som molt amics, sí. Més que amics. Més que amics. Més que amics. Més que amics, perquè és una persona amants, important. He sigut de tot amb el Moustà. Sí? Hem sigut una persona que jo estimo molt, sí. Molt, molt. És un cantant que el dia que desapareixi sortirà possiblement a totes les portades de tots els diaris del món. Estic segura, no? I he tingut la gran sort, la gran fortuna, de que té almenys 3 o 4 cançons que estan dintre de diferents llocs del món. La Metec, el Miló, La Solitud, La Liberté... Són cançons que les coneixen a diferents continents. Les ha col·locat a dintre del mercat de l'oïda, no? A dintre del brugit de tantes músiques que hi ha. Però jo, quan el vegi aquesta tarda, amb què li parlo? Amb el que vulguis, ell t'entendrà. Ja ho veuràs, sí. Ell t'entendrà. Vosaltres amb què parleu? Amb tot parlem, ens entenem. Amb tot, home, ens però hi ha una llengua que és la primera amb la que es vau conèixer, que segur francès, que... Francès, però ara podem parlar en català, en castellà, ell també parla anglès, parlem de tot. I ell podrà... Avui ens parlarà poquet, Albert, perquè ell està afectat d'un enfisema pulmonar i ell està delicat. A veure què ens trobarem. Escolta, i estarà content que vagis a veure'l? Ja. Ja ho veurem. Qui lo sap? Ojalà, clar que sí, espero que sí. Tinc moltes ganes. Fa temps que no el veig, o sigui, ell ja no pot cantar ara. Ell no canta, ell ja no canta, no cantarà ja més. No cantarà mai més? No, ell no cantarà més, no podrà cantar més. Ell mateix ho diu, eh? Sembla impossible, no?, que una persona no pugui cantar més quan ha sigut la teva raó de viure, no? Hosti, però s'ha de ser fotut, que et diguin això, no? Imagina't, no?, que et diguin, Marina, aquesta veu... Està acabat, no? No, no ho puc imaginar. Tindria molta pena, jo. Perquè la veu és el que et fa ser, a mi és el que em fa ser, no? El cantar és el que em fa ser. Però no vull dramatitzar. Si em passés, a mi també m'agrada molt cuidar les plantes i em faria jardinera. Avec ma gueule de métal, le différent de patronet, il me chevaux au quatre vents. Je viendrai, ma douce captive, mon âme sœur, ma source vive, je viendrai boire tes 20 ans. Et je serai prince de sang, rêveur ou bien adolescent, comme il te plaira de choisir. Nous ferons de chaque jour toute une éternité d'amour, que nous vivrons à en mourir. I després... Hola. Moustakien! Moustakien! Hòstia! Muy alto. Estamos vivos! Energía. Energía.